Bon dia. Bon dia a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta jornada Castells, 10 anys de patrimoni immaterial de la humanitat que ha organitzat la càtedra URB, Universitat Rovira i Virgili, per l'estudi del fet casteller. Jornada virtual, suposo que això ja no sorprèn a ningú per les circumstàncies que tots coneixem. Una qüestió d'ordre, us demanem que mantingueu tancats micròfons i càmeres per garantir una millor difusió del senyal dels debats i que tothom ho pugui veure amb la màxima qualitat possible. Recordem que ara escoltarem uns parlaments de benvinguda, després farem la taula rodona l'impacte de la pandèmia al món casteller, quan i com serà el retorn a les places, i una segona taula rodona per parlar dels 10 anys com a patrimoni immaterial de la humanitat, deures pendents. Ho anirem fent progressivament i ara el que demanaria és la rectora de la Universitat Rovira i Virgili. Bon dia, rectora, benvinguda. Bon dia. En fi, unes paraules per encetar aquesta jornada. Endavant. Molt bé, moltíssimes gràcies. Benvinguts a tots, a tots els que esteu connectats. Veig que en aquest moment som aproximadament quasi una trentena de persones. Dius que la universitat vol donar un nou impuls a la càtedra perquè entenem que, com heu dit, és un valor i un patrimoni que, a més, mereix recerca en aquest àmbit, d'aquesta característica patrimonial que tenim tan important, diguem-ne, aquí a Catalunya i sobretot aquí a la nostra terra, no? En aquest sentit, dius que hem volgut apostar primer en aquest acte perquè pensàvem la pena és que tingui que ser, diguem-ne, en aquesta situació a distància. Ens hauria agradat poder-lo fer presencial, però les circumstàncies doncs, fan que sigui millor així. Sabeu que, a més, costa viatjar durant els dissabtes, desplaçaments de persones o complicades, però que, a més, ho volíem unir també amb l'exposició, que us animo a tots que compartiu aquest vídeo tan fantàstic que han fet els nostres serveis de recursos educatius i que, si teniu l'oportunitat, aquesta tarda, ja sabeu que es farà la inauguració formal al Mercat de Tarragona, però a totes les persones apropeu-vos al mercat perquè podreu gaudir d'aquestes imatges tan fantàstiques. Agraeixo a tots els que han col·laborat amb que aquesta exposició hagi pogut esdevenir un fet i sé que doncs, bueno, tot ho hem d'organitzar, hem organitzat molt, molt de pressa, però que tots anem molt, molt liats, no? Final d'any sembla que s'acaba el món, ara abans de Nadal, però que li hem posat el màxim dedicació i entusiasme perquè això sigui un èxit. No sé, crec que li donaràs tu mateix la paraula, no? Molt bé, doncs jo agraïs a tots la participació i espero que la jornada d'avui doncs, sigui una introducció a moltes de les que seguirem fent des de la càtedra castellera de la Universitat Rovira i Virgili. Gràcies. Moltes gràcies, rectora, doctora Figueres. Podem escoltar també paraules de la consellera de Cultura del Govern de la Generalitat. Amics i amigues del món casteller, rectora i expertes de la Universitat Rovira i Virgili, continuem fent pinya. Aquest és el missatge que es desprèn en bona mesura de la celebració d'aquesta jornada organitzada per la càtedra de la Universitat Rovira i Virgili per a l'estudi del fet casteller. Una jornada que il·lustreu amb una fotografia bellíssima de la Mireia Comas, que ens convida a mirar endavant malgrat tot. Vaig tenir el goig de ser a Valls fa només uns dies per commemorar el 10è aniversari de la inclusió dels castells en el llistat de reconeixements patrimonials de la UNESCO. Allà vaig poder compartir amb molts de vosaltres inquietuds, preocupacions, però també anhels i il·lusions, ganes de lluitar per tirar endavant amb quelcom més que una tradició. Vaig compartir, en definitiva, esperança, i ho vam comentar amb l'alcaldessa. I és que fer castells significa compartir un seguit de valors que ens defineixen com a poble i que, expressats a través d'una manifestació cultural i artística, d'una bellesa i espectacularitat màximes, han aconseguit seduir el món. Gràcies a la càtedra del fet casteller, que des del Departament de Cultura
ajudem d'una manera convençuda des dels seus inicis l'any 2017. Avancem en els objectius comuns de recerca, d'incentiu a les publicacions i als estudis, de producció d'exposicions, com la que inaugurareu sobre la temàtica dels 10 anys de Castells al Mercat Central de Tarragona, la realització de conferències, etc. Tot plegat respon a una voluntat de socialitzar en l'àmbit de la cultura catalana. Una socialització que s'ha vist fortament amenaçada a causa de la pandèmia. De fet, el primer punt d'aquesta jornada versa com la Covid-19 ha afectat tots els sectors de la cultura popular i molt singularment les colles castelleres que no heu pogut assajar durant mesos i que veieu perillar la formació i la fidelització de fins a una generació sencera de castellers joves. Estem parlant de prop de 100 colles castelleres d'arreu del país. L'impacte és enorme, ho sé, però igualment sé que us en sortireu, que ens en sortirem, perquè com a societat estem fent passos ferms en la línia ja no només de conviure, sinó d'erradicar aquesta pandèmia. Vull acabar recordant que en la valoració de la candidatura internacional de reconeixement dels castells d'ara fa 10 anys, la UNESCO va destacar que els castells són percebuts pels catalans com una part integrant de la nostra identitat cultural, transmesa de generació en generació, i que proporcionen als membres de la comunitat un sentit de continuïtat, de cohesió social i solidaritat. Aquesta jornada farà evident com heu crescut, com heu evolucionat al llarg d'aquesta dècada i com sou avui un referent per a altres àmbits de la cultura popular que cerquen o que ja l'han obtingut, aquest reconeixement internacional. Penso en el cant de la Sibil·la, que ens agermana també amb les Balears i que sé que també seran presents en aquesta jornada, o fins i tot el flamenc. Però no només, enguany s'escauen ja 15 anys d'ençà del reconeixement de la Patum com a patrimoni immaterial de la humanitat. També en farà 5 de la inclusió en aquell llistat de les festes de foc dels Pirineus, les Falles, i en fa 2 de la declaració del reconeixement de l'art de la pedra seca. Exemples tots ells de lideratge als quals només podem respondre reconeixent que la vostra tenacitat i el vostre tarannà ens representen. Us necessitem més i més forts que mai. Bona jornada i gràcies per la feina que feu. Moltes gràcies, consellera. Encantada de que ens hagis pogut adreçar unes paraules tan maques per aquest acte. I perdoneu-me perquè m'havia saltat amb el protocol, abans de que per la consellera li tenia que haver donat la paraula al doctor Francesc Díaz, que és el vicerrector de Recerca i Planificació Científica i responsable de la gestora de la càtedra URB per l'estudi del fet casteller, que us explicarà una mica com hem organitzat i per què d'això. No? Doctor Díaz, com vulguis. Gràcies, rectora magnífica. Honorable consellera, castellers, castelleres, companyes, companys, bon dia a tothom. Benvinguts a la Universitat Rovira i Virgili. Benvinguts al campus. Estem estem al campus Catalunya. Llavors, el que us volia dir en aquestes breus paraules, sí, recordar, com han dit la rectora i la consellera, que ara fa 10 anys, concretament el 16 de novembre, 10 anys i un mes, escats, no? El 16 de novembre del 2010, a Nairobi, ens han reconegut el fet casteller, els nostres castells, com a patrimoni immaterial de la humanitat. I nosaltres, avui, des de la càtedra del fet casteller, des de la universitat, des d'aquesta càtedra que és de totes les colles del món casteller, també distribuïdes més enllà de Tarragona, doncs, com us deia, des d'aquesta càtedra, volem celebrar, volem recordar el que ha passat ara fa 10 anys. Ho deia el Francesc Domènech, el coordinador d'aquest acte i de la primera taula. Volem recordar què ha significat en una de les taules. Hem aprofitat aquests 10 anys, podem fer més. En el futur hem de fer les coses d'una altra manera, de manera més intensa. Pues una de les taules reflexionarem sobre això. I en l'altra tractarem de veure els efectes de la intersecció dels castells en aquesta malaurada pandèmia. A veure què podem aprendre. Algunes coses, òbviament, fins ara els podem veure com simples laments, però possiblement també segur que els experts i els especialistes que participaran en aquesta primera taula
sabran treure lliçons des de la universitat perquè també aquest petit desastre, com ho ha estat la pandèmia, el podem aprofitar per al futur. I després també la manera en què hem pensat des de la càtedra que podíem celebrar aquest desè aniversari era pues, crear, generar en un bon grup de bons fotògrafs, generar imatges, a través de les imatges, una exposició representativa de lo que han estat aquests 10 anys, però jo diria representativa de lo que han estat més del centenar d'anys del món dels castells, no? I jo crec, tal com ho convidava la rectora, si ens apropem presencialment en aquest cas, al Mercat Central de Tarragona, allà a la plaça Corsini, podem disfrutar d'aquesta magnífica exposició. Imatges maquíssimes, que crec que en aquest mateix acte ens les aproparan per via digital. Veureu que passareu una estona disfrutant emocions via imatges de lo que és el món casteller. Per tant, si us plau, aprofitant l'acte d'aquí, universitari, i aneu, tindrem aquesta exposició fins al dia 31. Llavors, també ens volíem, també la rectora ens l'ha insinuat, volíem dirigir-nos des de la càtedra del fet casteller, dirigir-nos a tot el món dels castells i a la ciutadania en general, de que sí, que estem ara en una etapa de transició, però de transició llegida des del punt de vista positiu, en la que volem clarificar, i no és baladí qui ara provisionalment i de manera transitòria pues, l'estigui encapçalant un vicerrector. Amb això volem visibilitzar que aquesta nova etapa ha de ser, si s'escau, una etapa de molt més compromís entre la universitat i el món dels castells. Des de la universitat hem configurat, des de fa anys, que el món casteller identifica d'una manera clara tota, o és un element essencial de la cultura catalana, identifica a través dels seus valors, ho deia la consellera, quan a Nairobi la UNESCO ens distinguia d'aquesta manera, feia referència a aquests valors que el fet casteller representa i visibilitza a plaça en moltes jornades dels diferents anys castellers. I nosaltres, especialment, la URB i el seu territori, com a bressol, diguem, d'aquest fet cultural català, volem intensificar la relació universitària. Ha de ser una relació universitària, òbviament, i l'hem de manifestar a través de fets universitaris. Fet castellers traslladat a l'estudi, a l'anàlisi, a la ubicació universitària. La càtedra ho pot fer i ho pot fer amb més intensitat de lo que ha fet fins ara. Volem orientar esforços en aquest compromís, volem orientar esforços perquè des de la recerca universitària s'afronten problemàtiques com castells com fet cultural, òbviament, castells com fet social, sociabilització del fet casteller, ciència i enginyeria dels castells estudiada des de la universitat, seguretat en l'activitat castellera, salut i seguretat en l'activitat castellera, els límits, podem apropar-nos als límits del fet casteller, ho podem esforçar-nos des de la ciència, com podem evolucionar, inclús tratar de visibilitzar aquests possibles límits. I ho volem fer en aquestes eines. Doncs bé, ja en la relació que tenim en el món de la secundària, tratar en aquest element dels treballs de recerca del batxillerat, aquests treballs, joves de 16, 17 anys, que estan fent any rere any treballs de recerca, doncs facilitar que el món del castell, en totes les seves vessants, se traslladi a aquests treballs. Se treballa el treball de finals de grau. Se treballi també els nivells de treball de final de màster i que se facin, s'estan fent tesis doctorals en aquest moment i se facin amb més intensitat. Per tant, en les eines del món universitari
volent apropar-nos d'una manera intensa al món casteller. I aquest volem donar-vos, aquest és el missatge que us volem donar des de la universitat com una nova etapa de compromís intensificat. Nosaltres des de l'equip de direcció estarem de manera transitòria, però al capdavant, però en el back office estarem en els propers anys. Per tant, després de donar-vos aquest missatge, si us plau, disfruteu de la jornada i apreneu de la jornada universitària d'avui i gràcies per tots, o gràcies a tots per estar avui aquí i amunt, Castells. Molt bé, gràcies, doctor Díaz, gràcies, consellera. Veig que anem a agenda al moment, quasi, només portem un minut d'enredariments respecte a l'agenda. Dius que en aquest moment ja quasi som una cinquantena de persones connectades i que, per tant, em sento molt contenta i això segur que anirà a molt més. Li retorno la paraula al nostre moderador, Francesc Domènech. Moltes gràcies i donarem, no? Iniciarem, Francesc.